Recta final per a la reforma del passeig marítim de Cubelles. Avui les màquines han tornat a treballar-hi per reprendre les obres que a l'agost es van haver de suspendre temporalment i de forma imprevista, quan ja s'havia executat bona part de la reforma projectada. Un cop resolts els aspectes tècnics i altres problemes afegits, ja està en marxa aquest tram final que es vol tenir completament enllestit per Setmana Santa. Què tal com estan? Un projecte clau per Cubelles que s'enllestirà els propers mesos, doncs. És avui una de les imatges que ens deixa aquest dilluns, amb què comencem setmana també pendents de les obres de reparació d'una fuita d'aigua a Sant Pere de Ribes, una avaria que ha deixat més de dos dies sense aigua veïns de la zona del Palou de Ribes. Des de dijous i fins que dissabte a la tarda es va poder recuperar el servei. Els veïns denuncien que la xarxa està obsoleta i que no és la primera vegada que es troben en aquesta situació. Des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes han confirmat que han estat dues fuites subterrànies. De moment s'ha fet una actuació d'urgència per tal de reprendre el subministrament, però el consistori ja preveu millores en aquest sector. I una de les notícies tràgiques que ens ha deixat al cap de setmana és l'incendi mortal a Sitges la matinada de divendres a dissabte en ple centre de la població, al carrer de Santiago Rusiñol. A primera hora del matí de dissabte es coneixia que la víctima era Josep Maria Martínez, pare del regidor de l'Ajuntament, David Martínez, i que la persona ferida era també la seva mare, l'exregidora de l'Ajuntament de Sitges, Vinyet Lluís. Una notícia que causava una gran consternació a la vila per la gran vinculació de la família amb la política i la vida sitgetana, que ha omplert les últimes hores de moltes mostres de condol. I en l'àmbit polític, Esquerra Republicana confia en la contenció dels preus de lloguer gràcies a les mesures que la Generalitat podrà aplicar a partir del mes de febrer a 140 municipis catalans. Entre ells, ja recordem, Vilanova, Sitges, Sant Pere de Ribes i Cubelles. Els republicans es feliciten per la imminent aplicació de les mesures als municipis considerats zones de mercat d'habitatge tensionat i espera també que els ajuntaments col·laborin per fer possible aquesta contenció dels preus. I els primers actes de la Festa Major d'hivern a Vilanova ja han arribat. L'exalcaldessa Neus Llobera ha estat la pregonera dels Tres Tombs 2024, amb qui ha volgut fer un homenatge a la pagesia. Un pregó que ha servit per reivindicar l'agricultura de proximitat i sostenible. Aquest cap de setmana també s'ha lliurat la bandera dels Tres Tombs al banderer d'enguany Jordi Pérez, i els balls populars han sortit al carrer coincidint amb les festes de Sant Antoni. I avui, per acabar, els presentarem també els nous Andreu i Marina, els protagonistes d'aquesta Festa Major de Sant Pau a Sant Pere de Ribes 2024. Els gegants nous de Ribes han fet 25 anys, renovant aspecte i vestuari, mantenint, però, la seva essència ribetana, i han fet la seva estrena en una cercavila. Ells són precisament els protagonistes de la separata d'enguany, obra d'Andreu Miret, un text on s'hi repassa com es va forjar la idea dels nous gegants i com la col·laboració popular va fer-los possible, convertint-se ja en un símbol més de la Festa Major ribetana, mig quart de segle després. Doncs ho vèiem en començar, els operaris ja tornen a ser al passeig marítim de Cubelles per completar definitivament la seva reforma. Aturades des de l'estiu, avui s'han reprès les obres pendents que tenen a veure sobretot amb la col·locació del paviment. El govern preveu enllestir els treballs abans de Setmana Santa i no alterar així l'activitat dels restauradors del passeig. D'aquesta manera es completa el que durant anys ha estat un dels projectes més esperats al municipi. Recta final per a les obres de reforma del passeig marítim de Cubelles. Aquesta setmana s'han reprès els treballs que l'agost passat es van haver de suspendre temporalment, quan ja s'havia executat bona part de la reforma projectada. Problemes no previstos que van deixar les obres inacabades fins ara. I un cop resolts els temes tècnics i problemes sobrevinguts, ara les màquines tornen a treballar al passeig per completar la reforma, amb la previsió que pugui estar enllestida per Setmana Santa. Els treballs pendents que s'executaran en les properes setmanes són sobretot de col·locació del paviment pendent, recanvi d'algunes peces defectuoses i elements de jardineria i mobiliari urbà, així com dues actuacions més no contemplades inicialment. El govern cubellenc reconeix que hagués preferit una obra sense interrupcions. La veritat és que és una satisfacció a mitges, no? Perquè la nostra idea, doncs, hauria d'haver estat
poder, respectar en el seu moment els terminis, doncs, i malauradament, doncs, per diferents circumstàncies, tots sabem, doncs, com han anat les coses, no? La nostra idea és que abans de finals, abans de Setmana Santa, doncs, estigui completada tota l'execució de l'obra. Les obres de reforma van començar el febrer de l'any passat i es van haver d'aturar a l'agost. Un dels motius va ser la falta de subministrament de material per a la col·locació del paviment. Però el temps que han estat aturades les obres han servit per aprovar l'ampliació de la reforma del passeig no prevista inicialment, per exemple, amb la transformació d'un espai a tocar de l'Avinguda del Mediterrani, amb la que la façana marítima guanyarà un nou espai on poder programar-hi activitat, tot plegat amb un passeig que suportarà millor els efectes de possibles temporals i que l'estiu passat ja va ser un actiu important per al municipi. Hem intentat minimitzar com a mínim que els temporals més habituals, que no són els importantíssims, perquè aquests és pràcticament impossible frenar, no? Però els que són més habituals, minimitzar molt el que anava succeint, no? Llavors, bueno, hi ha aquestes zones entre les jardineres de paviment filtrant, molt filtrant, que el que fa, i amb la pendent que tenen, doncs que l'aigua s'acumula en aquestes zones que no són de trànsit. L'estiu ha sigut, creiem, excel·lent per a la restauració i la valoració és del tot positiva. I aquest estiu, doncs, amb l'acabament de l'obra, encara ha de ser molt millor i desitgem, doncs, que sigui, com deia abans, l'atractiu turístic número 1 de la zona marítima de Cubelles. L'Ajuntament de Cubelles considera que la reforma del passeig era clau, com també ho és, assegura, continuar invertint en obra pública per posar al dia les infraestructures de serveis. Per al govern, han estat masses anys sense rebre inversió per a la seva millora i ara presenten moltes mancances. I els veïns del barri del Palou a Ribes han estat més de dos dies sense servei de subministrament d'aigua, des de dijous fins dissabte a la tarda, que es va poder recuperar el servei. Segons l'Ajuntament, ha estat a causa de dues fuites subterrànies a la xarxa d'aigua. Els veïns denuncien que la xarxa està obsoleta i demanen la seva renovació, ja que no és la primera vegada, diuen, que es troben en aquesta situació. En aquest punt situat entre el carrer de la Milana i la plaça Sant Miquel del barri del Palou de Sant Pere de Ribes és on s'ha trobat l'afectació principal que ha deixat aquest passat cap de setmana als veïns del Palou sense aigua durant més de 48 hores. Dijous, a darrera hora, els veïns van denunciar que no tenien aigua a casa i després que els operaris de l'empresa de subministrament d'aigua revisessin on podia trobar-se la fuita, van trobar fins a 4 punts amb afectacions. Els veïns denuncien que la xarxa està obsoleta i que no és la primera vegada que es troben en aquesta situació. A final de dijous no teníem aigua. Diu, bueno, serà temporal, que no és la primera vegada que tenim episodis d'aquest tipus, però que en unes 12 hores normalment acostumar a estar reparats. Però que, clar, en aquest cas han sigut gairebé 3 dies. Perquè la xarxa, com s'ha comprovat, hi ha 3 avaries en el mateix ramal i crec que és un tema que s'hauria de ja posar fil a l'agulla d'una vegada, perquè no podem estar així, i no només nosaltres, perquè ara és el Palou, però jo tinc entès que s'està perdent més d'un 30% de l'aigua que ve de Brera. Per tant, això comporta que la quantitat d'aigua que estem malbaratant és molt gran. Des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes han confirmat que han estat dues fuites subterrànies d'aigua que s'han hagut de localitzar primer i intervenir de seguit. Una feina que no ha estat fàcil, ja que, segons afirmen, són tasques de detecció de fuites complexes en tractar-se de canalitzacions sota la terra. De moment, s'ha fet una actuació d'urgència amb connexions a les escomeses dels abonats per tal de reprendre el subministrament. Des de la UMNO CUP Construïm demanen també la municipalització d'aquest servei per tal de poder fiscalitzar aquest tipus de situacions i la renovació de la xarxa més obsoleta. L'aigua, la llum, són serveis bàsics. Nosaltres creiem que ha d'estar municipalitzat perquè és l'única manera de tenir un control real, saber quin és el manteniment eficaç i saber l'estat actual de la xarxa. A Sant Pere de Ribes es perd un de cada 2 litres d'aigua potable des de fa anys. Tenim el 30% de la xarxa de canalització d'aigua que encara és de fibrociment, és a dir, és molt antiga, i paguem gairebé 1 milió a l'any en concepte de manteniment perquè l'empresa que té el servei pugui fer-ho. L'Ajuntament ribetà assegura estar fent seguiment de la incidència i preveu dur a terme obres de millora en aquest sector.
I una de les notícies tràgiques que ens ha deixat el cap de setmana és l'incendi mortal a Sitges. La matinada de divendres a dissabte, en ple centre de la població, on hi va morir un home i una dona va resultar ferida menys greu i es troba hospitalitzada a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Una notícia que causava una gran consternació a Sitges per la gran vinculació de la família amb la política i la vida sitgetanes, que ha omplert les últimes hores de moltes mostres de condol. A primera hora del matí es coneixia que la víctima mortal era Josep Maria Martínez, pare del regidor de l'Ajuntament sitgetà, David Martínez, membre del govern, i que la persona ferida era la seva dona, l'exregidora de l'Ajuntament de Sitges, Vinyet Lluís, amb una llarga trajectòria a la política municipal de la vila. Els bombers van rebre l'avís del foc a les 5 de la matinada i van treballar amb fins a 7 detencions. Un incendi al primer pis de l'immoble del carrer Santiago Rusiñol, de què se n'investiguen encara les causes. La víctima va ser traslladada en estat crític a l'Hospital de la Vall d'Hebron, però poc després se'n confirmava la mort. Ja en plana política, Esquerra Republicana està convençuda que l'aplicació de les mesures per contenir els preus del lloguer a partir del mes de febrer tindrà un gran impacte positiu sobre la comarca del Garraf. Els republicans es mostren satisfets pel fet que el govern de la Generalitat hagi arrencat l'acord del govern central per poder començar a aplicar les mesures d'aquí a unes dues setmanes en un total de 140 municipis catalans. El fet que el Garraf sigui una de les comarques amb el preu de l'habitatge més elevat de Catalunya i que 4 dels seus 6 municipis estiguin considerats com a zones de mercat residencial tensionat fa que l'impacte econòmic i social que es pot esperar de l'aplicació de les mesures per contenir els preus dels lloguers sigui prou significatiu a la comarca. Això és el que espera Esquerra Republicana de Catalunya, després que fa uns dies el govern de la Generalitat anunciés que l'aplicació de les mesures arribaria al febrer, un cop assolit l'acord amb el Ministeri d'Habitatge. Amb l'aplicació ara sí de les mesures, a les àrees declarades tenses, el lloguer dels nous contractes no podrà ser superior al preu del darrer contracte vigent els últims 5 anys. I si el propietari és un gran tenidor, és a dir, que té almenys 5 pisos urbans en propietat, el lloguer no podrà ser superior al que marqui l'índex de referència del preu de lloguer. Els republicans es feliciten per la propera aplicació de les mesures per contenir els preus i defensen també les polítiques de construcció d'habitatge social. Hi ha una falta real d'habitatge al mercat. Al final ens trobem en una situació de preus molt inflats justament perquè manca habitatge, perquè en tenim massa pocs. No? I per això són tan importants mesures com aquestes que limiten el preu del lloguer per tal de fer que tothom pugui accedir fàcilment a un habitatge i també sobretot la construcció d'habitatges de lloguer social. Al Garraf, les mesures s'aplicaran a Vilanova, a Sitges, a Sant Pere de Ribes i a Cubelles. Serà la Generalitat la que les apliqui i en faci un control sobre el seu compliment. Esquerra confia també que en paral·lel hi hagi col·laboració amb els ajuntaments per fer-ho possible. La potestat és de la Generalitat, però sí que està clar que hem de teixir aliances amb els diferents ajuntaments perquè ens ajudin a controlar, no?, i ens ajudin a fer aquesta supervisió de que es compleix la llei que s'ha de complir, tant en el cas del lloguer, a la contenció dels preus del lloguer, com també, com dèiem, amb la mesura que preveu que es limiten els habitatges turístics. Aquí els ajuntaments sí que tenen un paper més fonamental perquè són ells qui controlen el tipus de llicències que es donen. Per Esquerra Republicana, el preu de l'habitatge és elevat per la falta d'oferta. Per això, les seves polítiques d'habitatge en aquelles administracions on governen també inclouen la construcció d'habitatge social, com les promocions que s'han fet a Sitges en els darrers 4 anys, per donar resposta a una important demanda social. I aquesta tarda hi ha ple municipal a Vilanova i la Geltrú, un ple que avui porta un ordre del dia lleuger, però que serà notícia per un fet que va més enllà de l'estricta agenda política. I és que des d'avui la retransmissió dels plens municipals de Vilanova, que els oferim per Canal Blau, es farà també amb la corresponent traducció al llenguatge de signes. Vilanova és el primer dels ajuntaments del Garraf que incorpora intèrprets de llenguatge de signes per fer els debats municipals accessibles també a la comunitat sorda. També ho feia aquest cap de setmana, per exemple, al pregó dels Tres Tombs. Des d'avui, doncs, dues intèrprets formaran part de la retransmissió des dels estudis de Canal Blau per traslladar de manera simultània tot el contingut del plenari en llenguatge de signes. L'Ajuntament de Vilanova es fa càrrec d'aquest servei que permetrà aquest tipus d'accessibilitat als plenaris
barris de la ciutat. Un ple que avui destaca en algunes mocions, com la que presenta el Partit Popular sobre augmentar a 2 els àpats al servei de menjador social, o la que planteja Esquerra Republicana per a l'elaboració d'informes socials i econòmics semestrals sobre Vilanova i la Geltrú. També hi haurà mocions conjuntes per donar suport, per exemple, al programa Timol, dedicat a l'ocupació de persones amb discapacitat, al Garraf, també a la Casa de la Festa de Vilanova, o les mocions que presenta Transformem sobre l'educació musical a la ciutat o la implementació de dispensaris mèdics als centres cívics de Vilanova. Si poden revisar... I Vilanova i la Geltrú ha viscut un cap de setmana intens ja de festa major d'hivern. El pregó a càrrec de l'exalcaldessa Neus Lloberes ha obert oficialment la festa i ha volgut ser també un homenatge a la pagesia. Això en un cap de setmana en el qual la bandera dels Tres Tombs ja s'ha lliurat al banderer d'enguany i els balls populars han sortit també al carrer. Han estat actes previs als Tres Tombs de dimecres, on s'espera a Vilanova la participació de més de 300 cavalls, 30 carruatges i 40 carros agrícoles. La cercavila de Valls i Entremesos, en honor a Sant Antoni, ha evidenciat a peu de carrer que Vilanova i la Geltrú està de festa major d'hivern. Mulasses i Mulaguita, els gegantons de Vilanova, el Porquet, Cotonines i alguns valls blancs han sortit acompanyats, també, del carrer de Sant Antoni pel centre de la ciutat. A la Rambla principal, la cercavila s'ha trobat amb el carruatge amb la bandera dels Tres Tombs, que l'equip de bandera de l'any passat s'ha encarregat de portar fins al teatre principal, acompanyats de la banda de música Mestre Montserrat. El pregó dels Tres Tombs enguany ha anat a càrrec de l'exalcaldessa de Vilanova i la Geltrú i actual presidenta de la Federació Empresarial del Gran Penedès, Neus Lloberes, que ha volgut fer un homenatge a la pagesia. Un pregó també reivindicatiu, per posar en valor l'agricultura de proximitat i en el qual l'exalcaldessa ha defensat la modernització de l'activitat econòmica, però models sostenibles. Poques explotacions poden subsistir sense la introducció de noves tecnologies que faciliten la feina i les fan més rendibles. Però, al mateix temps, crec que el sector de l'agricultura és un gran exemple perquè de que cada cop es vigila més que les explotacions no impactin negativament en el medi ambient. S'utilitzen productes no contaminants i s'aprofiten les possibilitats de l'economia circular i de la digitalització. Crec que això és molt positiu i ens hem de mentalitzar, i això és la meva voluntat amb aquest pregó, de lo important que és que puguem mantenir l'activitat agrícola de proximitat. Lloberes també ha volgut agrair les persones que hi ha darrere d'aquesta festa en una lectura que també ha repassat alguns dels seus records personals al voltant dels Tres Tombs. Els ministrers de la Vilanova han acompanyat musicalment les autoritats fins a l'exterior del teatre. A fora, ballada del Ball de Cotonines, just abans de reprendre la cercavila de Valls i Entremesos en honor a Sant Antoni i el trasllat de la bandera. Aquest cop per lliurar-la al banderer d'aquest any, Jordi Pérez, en un recorregut molt curt del teatre a la plaça de les Neus 11. Mentre la banda interpretava els Segadors, l'equip 2023 ha passat la bandera a l'equip de bandera d'aquest any. S'hi estarà fins dimecres, quan es farà la riada de bandera i l'anada ofici. En el marc de les festes de Sant Antoni, aquest cap de setmana també hi ha hagut altres propostes a Vilanova i la Geltrú, com el correfoc de dissabte amb les colles de foc de la ciutat i també convidades, o la cercavila infantil diumenge. I en el vessant més històric d'aquests Tres Tombs, avui en un nou capítol del programa Les Cintes de l'Arxiu de Canal Blau, recuperem tres filmacions relacionades amb Sant Antoni Abat. La primera és una filmació realitzada per Jordi Ferret el 17 de gener de 1951. Aquell any la festivitat dels Tres Tombs se celebrava en dimecres com aquest any i la crònica de la jornada deia que hi havia molta gent mirant, però no tants carruatges com en anys anteriors. Però en aquest capítol també es projecten unes imatges inèdites enregistrades el 10 de gener de 1952.
Aquell dia, la càmera de Jordi Ferret va captar el moment que arribava a Vilanova i la Geltrú la imatge de Sant Antoni Abat, la que hi ha actualment a l'interior de l'església. És una obra de l'escultor Emili Colom i servia per recuperar la normalitat en un temple que durant la Guerra Civil va quedar molt malmès. Les imatges d'aquesta setmana estan comentades per Jordi Alsina i pel rector de Sant Antoni, mossèn Pere Milà. I més festa perquè arriba, mentrestant, s'acosta la festivitat de Sant Pau. Aquest ha estat un cap de setmana ja d'actes previs, entre ells un dels destacats, la presentació del programa i la separata a l'Església Vella de Ribes, en què s'ha pogut veure també la imatge renovada dels gegants nous amb una cercavila. L'Andreu i la Marina són els protagonistes d'aquesta festa major de Sant Pau. Els gegants nous de Ribes han fet 25 anys, renovant aspecte amb canvi de vestuari inclòs, que manté però la seva essència ribetana. Ells són també els protagonistes de la separata d'enguany, una separata que recorda com la idea original dels nous gegants va sorgir d'un dibuix infantil, que va agafar forma gràcies a les mans de l'escultora Dolors Sans i gràcies també a la col·laboració popular que en va portar el finançament necessari. L'Andreu i la Marina han passat ara, 25 anys després, pel taller de l'artesà Arnau Codina, que els ha restaurat respectant la seva fisionomia però millorant els acabats. La separata de la Festa Major de Sant Pau repassa així el mig quart de segle dels gegants nous. En aquest treball hi ha una constant que acompanya aquestes figures i que m'agradaria remarcar, la identitat ribetana. Si es van fer uns gegants nous el 1999 és perquè es volia tenir unes figures representatives del nostre poble, de les arrels, des d'un punt de vista històric, com el gegant Andreu, o des de l'al·legoria de la geganta Marina. Aquest 2024 podem dir que els gegants de Ribes formen part ja d'un imaginari i que porten Ribes allà on van. Rubén Bermejo és l'autor de la portada del programa d'enguany, en què l'Andreu i la Marina són també protagonistes. Dijous a les 7 de la tarda es presenta al centre parroquial un audiovisual que repassa els 25 anys d'història d'aquests gegants nous. La Festa Major de Sant Pau viurà els propers dies els dies forts. Aquest dissabte arriba el pregó i el correfoc. Diumenge, l'anada infantil a Sant Pau i els actes centrals de la vigília i del dia 25, Diada de Sant Pau. Ha estat aquest un cap de setmana de festes prèvies, tant a Vilanova com a Sant Pere de Ribes, al nucli de Ribes, de cara a aquests tres tombs, aquest dimecres a Vilanova i el proper cap de setmana amb la Festa Major de Sant Pau, a Ribes. Nosaltres acabem així aquest repàs informatiu de dilluns. De seguida, a continuació, ens prenen el relleu els companys dels esports. Avui amb tot el repàs del cap de setmana futbolístic. Una jornada en què el Club de Futbol Vilanova segueix com a líder de Primera Catalana després d'aconseguir la victòria per 0-2 al camp d'un Tortosa Ebre que fins ahir estava invicta com a local. Billy de Falta i Oriol Codina van ser els autors dels gols vilanovins. Doncs de seguida veiem el més destacat d'aquest partit i de la resta de la jornada a l'Aldia Esports. Nosaltres ara sí posem punt i final a l'informatiu. Els esperem, com sempre, demà. Gràcies per ser-hi. Fins demà.